Avui s'acaba el termini per presentar-se a les eleccions municipals i ja hauran de quedar inscrits tots els candidats que optaran a ser els propers alcaldes al seu municipi. A l'Alt Empordà, el partit que té més llistes és Convergència i Unió, que ha passat de les 59 que va subscriure en els anteriors comicis a les 63 que es presentaran per aquest 22 de maig. Bona nit, falta poc més d'un mes per a aquestes eleccions municipals i avui comencem aquestes notícies parlant d'això i d'altres temes que ara mateix els anunciarem en els titulars. A Figueres es presenten 7 opcions polítiques a aquestes eleccions municipals. Les forces majoritàries renoven llistes, tot i que repeteixen Santi Vila per Convergència i Unió i Francesc Canet per Esquerra com a caps de llista, però Casellas, del PSC, continuarà al capdavant. Els que renoven candidats són el Partit Popular, que l'encapçala Maria Àngels Olmedo, i Iniciativa amb Xavier Montfort. La CUP i Solidaritat Catalana es presenten per primer cop amb Joan Font i Núria Bartolí, respectivament. Gairebé uns 200 corredors competiran a la marxa de la resistència de 24 hores de Llançà que arrenca aquest dissabte. El recorregut és de 80 quilòmetres, però aquest any se'n canviarà lleugerament el seu circuit per no molestar l'hàbitat de l'àguila cua barrada del Parc Natural de Cap de Creus. Aforament ple per veure Reugenio i gairebé un miler d'espectadors que tampoc s'han volgut perdre l'actuació de Gabum del pallasso Dimitri Bogatiev. L'èxit de públic és el que ha caracteritzat el primer cap de setmana del Festival Còmic de Figueres, que també ha encetat el concurs del Sonat de l'Any. Per aquestes eleccions municipals, la majoria de partits han tingut més feina a buscar candidats que en altres anys. Els que més bé ho han tingut, però, és Convergència i Unió, que a l'Alt Empordà han passat de 59 llistes el 2007 a 63 que es presenten en aquests comicis. Unes eleccions que venen amb canvis de candidats o d'alcaldables que varien de color polític. Precisament ara farem un repàs dels canvis més significatius a la nostra comarca. Aquesta mitjanit quedarà tancat el termini per presentar les candidatures a les eleccions municipals del 22 de maig, però fins a l'últim moment els grans partits han anat de bòlit a tancar llistes. No ha estat fins fa tan sols un dies que Ciu Arroses ha anunciat qui seria el seu cap de llista. Carles Paramont serà l'alcaldable i finalment Unió li ha donat ple suport en vista a les urnes. Per contra, allà on hi haurà canvis és a la Jonquera i al Port de la Selva, on Jordi Cabezas i Genís Pinar, respectivament, tots dos alcaldes per Ciu, no tornen a optar com a caps de llista i emprenen el relleu cap a les noves generacions. Els que sí que es presenten, però amb unes altres sigles, són en primer lloc Carme Barceló a Vilasacra. Després de 20 anys a l'alcaldia, en els últims comicis va deixar de ser convergent i es va presentar amb una llista independent propera als socialistes. Però per aquest 22 de maig canvia un altre cop de color polític i torna a les files de Convergència i Unió. Igualment ha variat la llista encapçalada per Anicet Juncà a Castelló d'Empúries, que fins ara era del PSC, i que en els propers comicis es vincula sota la inscripció d'independents pel progrés municipal. La que no es presenta com a cap de llista a Vilafant és Pepi Comalada, que va ser l'alcaldessa sortint de les últimes urnes en les eleccions municipals del 2007, però després de la moció de censura que va deixar Ciu fora de l'equip de govern, ara la cap de llista pel partit serà Montse Ricart. A Rabós, després d'una última legislatura convulsa i acabant el mandat amb només dos regidors, ara es podrà escollir entre les dues dones que es disputen l'alcaldia, Dominique Montiel, de Ciu, i Margarita Gironès, del PSC, que va entrar a l'alcaldia el 2008 amb la dimissió de Rosa Maria Moret. Un altre cas ben diferent és el de Palau Santa Eulàlia, que era l'últim municipi de les comarques gironines que es governava per Consell Obert. Ara ha superat els 100 habitants i després de les properes eleccions s'acaba el Consell Obert i tindran un ajuntament format per 5 regidors. Ara voldrà dir que ja no quedarà cap poble gironí on els veïns participin directament en la presa de decisions. Queda poc més d'un mes per les eleccions municipals i els partits ja comencen a presentar les seves propostes per optar al següent mandat. A Figueres precisament s'hi presenten diferents candidatures. Algunes d'elles ho fan per primera vegada, d'altres canvien el cap de llista i les tres més fortes les encapçalen els mateixos. El 22 de maig és la data marcada per la celebració de les eleccions municipals 2011, una jornada on els ciutadans estan cridats a les urnes perquè triïn el govern pels propers 4 anys.
vinculat al transport. Després d'aquests 4 anys de govern, Convergència i Unió torna a presentar a Santi Vila, l'actual alcalde de la ciutat, com a cap de llista per les properes eleccions a la capital empordanesa. El PSC ho fa amb Pere Caselles. Durant aquests 4 anys, bona part del mandat va governar juntament amb CiU, però el darrer any va passar a l'oposició. Esquerra Republicana de Catalunya va passar a formar part del govern, canviant-se els papers amb el Partit Socialista Català. Per a les properes eleccions, Esquerra Republicana de Catalunya segueix amb Francesc Canet al capdavant i es presenta amb Acció Municipal per Catalunya Figueres amb el número 3 de la llista, Esteve Gratacós. Pel que fa a Iniciativa per Catalunya Verds, que fins ara s'ha mantingut el govern amb el regidor Richard Ellelman, presenten a Xavier Montfort com a cap de llista del partit. Ellelman ja va anunciar durant el 2010 la seva retirada de la política per motius personals. El Partit Popular de Catalunya també aposta per renovar cares. Maria Àngels Olmedo agafa el relleu com a cap de llista del partit i Diego Borrego és el número 2 de la llista. Per primera vegada es presenta la candidatura d'Unitat Popular, coneguda també com a CUP. Seran les seves primeres eleccions a Figueres i la llista està liderada per Joan Font. Qui també ho farà per primera vegada és Solidaritat Catalana per la Independència, juntament amb Reagrupament. A la ciutat de Figueres és la segona dona al capdavant de les llistes. En aquest cas es presenta Núria Bartolic com a alcaldable. Ciutat amb la teva targeta Comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta Comerç. Tu deixaràs perdre? Demana-la, és gratuïta. La 7a marxa de resistència de Llançà aquest any canviarà lleugerament el seu circuit a causa de l'àguila cuabarrada. El recorregut d'aquesta prova passa pel Parc Natural del Cap de Creus i per evitar molestar aquesta espècie s'ha canviat el traçat que segueix mantenint els 80 quilòmetres. Canvi de recorregut a la 7a marxa de resistència de Llançà que tot i això manté els 80 quilòmetres del traçat. Aquesta modificació s'ha fet perquè la zona del Cap de Creus s'ha detectat l'existència de l'àguila cuabarrada i per tal de no estorbar aquesta espècie s'ha fet un canvi de traçat. Els esportistes que participin a la prova doncs tindran l'opció de pujar per la penya de la Roca de Miralles. Aquesta és la 7a edició, però la segona després de la pausa de 6 anys que ha patit aquesta prova. L'any passat es va decidir reactivar aquesta marxa de resistència en la que hi van inscriure-s'hi 187 persones. En aquesta edició s'espera millorar el nombre de marxants, ja que la prova tindrà lloc en un dels caps de setmana de més afluència de gent al municipi, el cap de setmana de Pasqua. La intenció del recorregut d'aquesta marxa és posar en valor el territori de la zona, ja que els participants durant tot un dia caminaran des de l'oficina de turisme de Llançà, passant pel Cap de Creus i gaudint del paisatge de la costa llançanenca. El tret de sortida de la marxa de resistència serà dissabte 23 d'abril, però per participar-hi abans cal formalitzar la inscripció a l'oficina de turisme del poble o bé la botiga de Carlón. La Unió Esportiva Figueres derrota el Granollers per golejada. Els blanc-i-blaus van marcar 4 gols, mentre que el seu rival només en va entrar un. Amb gols d'Arzi, Jairo i Pep Esteve, els unionistes lideren amb més força la regional preferent. Els figuerencs tenen la seva plaça assegurada a Primera Catalana per la temporada que ve, però no serà fins al proper cap de setmana de Lliga, que s'enfrontarà amb el segon classificat. Així doncs, els blanc-i-blaus tenen motius per entrenar dur i a la vegada per preparar-se per la celebració d'ascens a Primera Catalana. I en bàsquet, la DEPAF derrota el Sant Josep Girona B per 78-74. Aquesta és la segona victòria consecutiva que els ajuda a respirar més tranquils. Amb aquests resultats, doncs, els figuerencs es situen a la 9a posició, ara ja en zona més tranquil·la de la classificació. Per Setmana Santa els nens i les nenes aprofiten per apuntar-se a casals o per passar més estona jugant amb els amics, doncs per sortir una mica més de la rutina del curs escolar. L'esport pot ser molt bo tant com a element educatiu com per fer salut. A l'escala, per exemple, aquests dies s'hi està fent una mini-olimpiada de taekwondo. Més de 250 nens han participat a la mini-olimpiada a l'escala 2011 de taekwondo. L'activitat, organitzada per l'escola local i avalada per la Federació d'Arts Marcials de Catalunya, celebrava el pavelló municipal d'esports. La mainada participava en jocs i proves per demostrar la velocitat, la força, la tècnica o l'agilitat.
El resultat de la trobada es considera molt positiu. Les Olimpíades volen ser un punt de trobada dels alumnes de les escoles de taekwondo de la comarca, sortint una mica de les classes del dia a dia i posar-ho a la pràctica competint amb joves d'altres gimnasos. 8. Ciutat amb la teva targeta comerç. I només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la. És gratuïta. El Teatre Jardí de Figueres es converteix en un cabaret al més pur estil als anys 20 per rebre el Festival Còmic. Aquest cap de setmana s'ha donat el tret de sortida i el primer en obrir el cartell ha estat Eugenio, l'humorista que recupera i homenatja la figura d'Eugenio. O sea, venga, aquel que diu que era un tío que ha buscat trabajo en una empresa y le diu al encargado, diu, mire, de ahora entrará ganando 1.000 euros y más adelante le subiremos a 2.000. Diu, vale, diu, pero ya vendré más adelante. L'humor d'Eugenio arriba a Figueres de la mà de Reugenio, un espectacle que recorda acudits com aquest i que van fer que la figura del desaparegut Eugenio es convertís en un dels millors humoristes del país. Imitant la posada en escena de l'original, Reugenio va aparèixer al centre de l'escenari del jardí, assegut damunt d'un tamboret, acompanyat només d'una tauleta amb una beguda. Fidel a l'Eugenio original, mateix físic, mateixa posada en escena i veu molt semblant, l'espectacle va arrencar moltes rialles i fins i tot algunes converses entre l'humorista i el públic. La interacció entre cambrers, gent del públic i l'artista va ser constant i feia que els acudits encara guanyessin més gràcia. L'amor, els tics o els animals són només alguns dels protagonistes dels acudits que Eugenio va interpretar a Figueres. Amb la voluntat de recordar i retre homenatge al desaparegut Eugenio, l'espectacle va aconseguir que el públic retrocedís en el temps, tenint la sensació que es trobava davant del verdader humorista. L'actuació de Eugenio ha estat l'encarregada d'obrir aquesta edició del Festival Còmic, que aquest any ha transformat el pati de butaques del jardí en un cabaret. En aquesta primera funció del festival, la platea es va omplir de gent amb ganes, sobretot, de riure i de gaudir de l'humor. Abans de l'espectacle i com en un bon cabaret es servia una copa de cava i els espectadors podien comprar beguda i menjar. L'actriu Che Arana va ser l'encarregada de crear ambient de cabaret i de donar pas a les diferents actuacions que van omplir la nit de divendres. Doncs amb això hem de fer ara una petita pausa per la publicitat i quan tornem entrevistarem a Pere Caselles, l'alcaldable del PSC a Figueres. Fins ara. Vingui a descobrir un hotel actual, modern i singular, on trobarà el confort desitjat, equipat amb les més modernes instal·lacions i amb un equip humà que faran que la seva estada sigui el més agradable possible. L'Hotel Rambla és un hotel de nova construcció amb una situació privilegiada. És l'únic al cor de la ciutat. Hotel Rambla. Ens trobarà a la Rambla de Figueres, número 33. En Gourmet tens una àmplia gamma de productes que porten la varietat, qualitat i la confiança que exigim a la nostra alimentació. Una varietat també en format professional per la restauració i l'hostaleria als centres Gros Mercat. Gourmet, el millor cada dia. Veuré el meu germanet en una tele. Perquè Montepío Girona et garanteix assistència d'embaràs i part. A casa estem en forma. Prevenció de salut familiar amb medicina primària i especialitzada. El pare no es preocupa si es posa malalt. Cobertura mèdica per autònoms. Farem la volta al món. Assistència en viatge 365 dies l'any. Montepío Girona. Et cuidem tota la vida. Let's go. El pa acabat de fer. Les fruites més fresques, la carn tallada al teu gust, la marca Star, productes de qualitat. Tot això i molt més ho trobaràs a Baldi. Baldi,
És tarda, Girona. Continuem parlant de política municipal a l'entrevista. Avui parlarem, però, de les eleccions municipals a la ciutat de Figueres. I ho farem amb Pere Casellas, que és l'alcaldable del PSC a Figueres. Hola, bona nit. Hola, bona nit. Fa tan sols pocs dies van presentar 10 compromisos a portar a terme si aconsegueixen l'equip de govern en aquest proper mandat per portar a terme en els 100 primers dies de mandat. Van encaminats força a reduir despeses en comparació a l'actual legislatura i també a donar més informació als ciutadans sobre la gestió de l'Ajuntament. De quina manera? Sí, a veure, per nosaltres és molt important això. Aquesta reducció de despeses és una despesa important, però en vindran d'altres i més significatives. Farem un pla de sanejament, farem força cosa per poder ajustar la despesa, però la voluntat de fer això i ben ràpidament és que l'Ajuntament ha de reflectir la situació en la que viu la societat, en la que viu a Figueres. No? Llavors no toca que l'alcalde vagi amb cotxe oficial, amb xofer, traient un guàrdia del carrer. No toca doncs, que es gastin quantitats de diners molt importants, 15, 20.000 euros al cap de l'any en càterings. Doncs, creiem, servirem cap cava i aigua quan hi hagi un càtering? Sí, ai, quan hi hagi un càtering, quan hi hagi una vena a l'Ajuntament. Sí, és clar que ens agradaria poder servir doncs, una gran recepció, però això no és. L'Ajuntament ha de reflectir la realitat. No? Llavors les mesures que nosaltres proposem són el que dèiem, reducció del cotxe, reducció de la despesa aquesta institucional, reducció dels llibres, de la publicació de llibres que siguin de regidors o d'obra de govern. Això no fa falta, el context és el que és. Proposem doncs, també la venda de la casa Nou Viles. Aquesta és una qüestió important. Juntament amb el lloguer, és que això no serveix per res. I nosaltres estàvem en el govern, ja ho sé, se m'ha dit, oh, és que vosaltres éreu el govern i no s'ha de vendre patrimoni. Primer, érem el govern en un altre moment i aquesta casa es va adquirir per posar-hi el Consorci de Serveis Socials. Això ja no hi va, ja no és així, ja no fa falta per fer això. Llavors, bé, en una situació de crisi tremenda, en la que encara no se'ns ha enregat la liquidació del pressupost, però estem al voltant de 5 milions de dèficit, això és com quan un no pot pagar la hipoteca i és a temps, s'ha de vendre el que té hipotecat i saldar la hipoteca i sortir corrent. Aquesta és la situació de l'Ajuntament de Figueres. Necessita aquests 2 milions d'euros. Els necessita. Casa pèrdua. Bueno, qui ha venut una hipoteca, doncs, una economia domèstica ha hagut de vendre perquè no podia arribar, segurament havia estat a pèrdua, però aquesta és la realitat. També deixarien el local sí. Doncs, llogat. Hi ha un local llogat? Sí, que el local es va llogar, en realitat. No és cert que el local es llogués pel Consorci de Serveis Socials. També primer perquè havia d'anar a casa Nou Viles. El que passa és que aquest local, doncs bé, aquí s'havia d'haver fet el pla general. No s'ha fet el pla general perquè doncs, s'ha considerat políticament que no l'havien de tirar endavant, ells sabran per què, però la qüestió és que aquí havien d'anar els serveis tècnics, com que s'havia de moure tota la gent del primer pis del Firal i s'havia d'ampliar tot per poder fer l'oficina del pla general, doncs s'havien de destinar aquí, igual que s'havia de reformar l'Ajuntament, fer-ho nou, i mentrestant els treballadors havien de venir aquí. Això no ha estat possible, es va fer lloguer molt bé. Doncs si tot això no fa falta, en aquest moment s'ha de rescindir. No s'hi han de donar més fulles, més voltes. A veure, la qüestió és que se'ls ha llogat a aquesta gent. Bé, doncs hem de sentar amb ells i rescindir el contracte. Vull dir, que hi ha una indemnització, doncs l'haurem de pagar, però que no pot ser tenir 15 anys això llogat a 70.000 euros anuals per no fer-hi absolutament res. Ah. Per què doncs proposem el que deia les mesures dels 100 dies? Doncs perquè hem d'anar reduint cada austeritat. No podem estar pagant lloguers locals buits, no podem estar fent despeses superfluos com totes aquestes escultures, tots aquests textos, tot això que s'està posant. I el nostre projecte és reflectir la realitat de la ciutat, no? I per tant hem d'estalviar i després ja vindran mesures més importants un cop tinguem l'alcaldia, i tant que sí. Fa també uns dies doncs, que reclamen la liquidació del pressupost sí. Del 2010. Se'ls ha fet entrega? No s'ha fet entrega. Ara mateix acabo d'enviar fa una estona he enviat un SMS doncs, al senyor vicealcalde, aviam com sap ell que tenen la liquidació doncs, a l'altra part, la Convergència i Unió. Nosaltres, Esquerra Republicana, sempre ha complet. I bé, en aquest punt que els hagi demanat també que ens entreguin a tots els ciutadans de liquidació. Serà la primera vegada en la història de la democràcia que es va a unes eleccions sense saber quin és l'estat financer de l'Ajuntament. És més, és que fins i tot
quines propostes de programa electoral hem de fer si no sabem quina és l'economia de la casa? És que jo, nosaltres, escriure un programa electoral proposant què, si no sabem en què ho pagarem? Cal una mica de responsabilitat. Cal molta responsabilitat, que és el que està faltant en aquest moment. No sabem quin és l'estat financer de la casa, i aquest dematí crec que s'ha fet una roda de premsa a Convergència dient que faran 13 parcs. I amb què es pagaran? Que ho exhibeixin. Aquest és el problema. La manca no es toca de peus a terra. No es toca de peus a terra, senyor alcalde. Crec que no és conscient de la realitat i ens vol portar tots en aquest abisme. No ho entenc. També aposten fort, doncs, per la cultura. Justament ara ens acostem a Sant Jordi, aquest dissabte a Sant Jordi, i entre el dijous i el dissabte es posaran a Figueres, doncs, amb una campanya que es diu Enamorat de Figueres, sí. On es faran diferents fotografies de la gent que realment es senti enamorada de Figueres i que vulguin compartir aquesta estona amb vostès. Volen que Figueres es converteixi en un referent en el turisme cultural urbà a nivell europeu. Sí. De quina manera i com ho voldrien aconseguir? Aquest és l'eix del nostre programa. Hem presentat un model de ciutat en el que s'explica com fer-ho, això. A veure, la situació és la següent. Figueres ha quedat enrere. Ha quedat endarrere en relació a moltes altres ciutats, ciutats que totes han fet el seu planejament urbanístic. Fa 8 o 10 anys, el nostre fa 30 anys. Què volem fer? Prioritat del grup socialista quan estigui al capdavant de l'Ajuntament, doncs és, construirem les rondes, aquestes rondes que ens fan falta. Hem d'alliberar el centre de vehicles. Això ens permetrà tenir una ciutat molt més amable, una ciutat que serà molt més agradable. I a partir d'aquí, si tenim 1 milió de visitants a la Fundació, al Museu Dalí, com és possible que no es quedin a dormir? A Barcelona hi ha 14 milions de pernoctacions. Sí, d'acord que hi ha gent que ve expressament de Barcelona i dorm, o que són de la costa, però d'un milió no és possible. Alguna cosa falla. Què necessitem? Fer una marca de ciutat que sigui coneguda a tota Europa i sobretot hem de tenir una bona oferta. És impensable anar a Barcelona a fer turisme de caire cultural i no anar a fer shopping a Passeig de Gràcia o Portal de l'Àngel en funció, doncs, del poder adquisitiu o de les ganes que un té de passejar, o no sortir a la nit a veure un bon programa de teatre o un bon cabaret o anar a un bon restaurant. No? Tot això forma part del tema del turisme cultural. Llavors nosaltres, si som capaços de tenir una bona marca de ciutat, d'haver pacificat aquest centre mitjançant les rondes, de tenir una ciutat entesa al centre molt més ampli del que és ara, molt més gran, amb una molt bona oferta comercial i cultural, ens permetrà, doncs, mantenir aquests viatgers, aquesta gent que ve a veure el museu i que ve a veure tota la comarca, perquè pensem que tenim Sant Martí d'Empúries, o tenim el Canigó, o tenim moltes coses, o els Aiguamolls, no? Vull dir, hem de ser capaços d'aprofitar. Ara, per fer això, cal posar-nos les piles i modificar de seguida, doncs, que aquesta nostra ciutat sigui molt atractiva. Tot això combinat amb el Castell de Sant Ferran, que un dia o altre, doncs, volem convertir-lo també en un eix d'atracció, però tot el seu temps. A part, doncs, d'aquesta marca de ciutat, que li fa falta més a Figueres? A més de la marca ciutat, per exemple, li fa falta un bon catàleg de serveis, li fa falta una bona oferta hotelera. El que tenim ara està bé, però ha de millorar molt aquesta oferta. Hi ha d'haver-hi molt més tema comercial perquè tothom pugui escollir el nivell de despesa que vol fer, i sobretot fa falta millorar també en tot el tema gastronòmic. No? Tot això farà que l'oferta, que ens permeti retenir els turistes 2-3 dies, no? Però com? Bé, això ho farem des de l'Ajuntament, economitzant moltíssima despesa. Crearem un institut de cultura i de comerç i de promoció econòmica, i hem de ser capaços d'escollir ben bé en què gastem els diners dels ciutadans. Com ho farem? Els diners dels ciutadans els destinarem, doncs, a la promoció econòmica, a ajudar els nostres empresaris, a ajudar els nostres emprenedors, a veure quins impostos podem bonificar per baixar-los, per ajudar a crear negocis. Crear negocis són llocs de treball, vol dir més benestar, i al final vol dir més ingressos per l'Ajuntament, per tant vol dir, des d'un punt de vista ideològic nostre, més despesa social, increment de la despesa en seguretat, perquè això també és important per poder garantir que tots els nostres visitants se sentin a gust, i nosaltres també, i sobretot, doncs, capacitat de poder anar promocionant, doncs, aquesta idea de ciutat que tenim. Moltes gràcies, Pere Caselles, alcaldable del PSC aquí a la ciutat de Figueres. Anirem parlant, i ja de més avançada, sobretot campanya electoral, per veure quines seran aquestes propostes que es faran saber en els propers dies per la ciutat de Figueres. Gràcies a vosaltres. Bona nit. Nosaltres amb l'entrevista estem acabant. Ens queda repassar titulars. Avui hem començat parlant d'això.
Avui s'acaba el termini per presentar-se a les eleccions municipals del 22 de maig i ja hauran de quedar inscrits tots els candidats que optaran a ser els propers alcaldes del seu municipi. A l'Alt Empordà, el partit que té més llistes és Convergència i Unió, que ha passat de les 59 que va subscriure en els anteriors comicis a les 63 que es presenten per aquest 22 de maig. A Figueres es presenten 7 opcions polítiques a aquestes eleccions municipals. Les forces majoritàries renoven llistes, tot i que repeteixen Santi Vila per Convergència i Unió i Francesc Canet per Esquerra com a caps de llista, però Casellas, del PSC, continuarà al capdavant. Els que renoven candidats són el Partit Popular, que l'encapçala Maria Àngels Olmedo, i Iniciativa amb Xavier Montfort. La CUP i Solidaritat Catalana es presenten per primer cop amb Joan Font i Núria Bartolic, respectivament. Gairebé uns 200 corredors competiran a la marxa de la resistència de 24 hores de Llançà que arrenca aquest dissabte. El recorregut és de 80 quilòmetres, però aquest any s'encanviarà lleugerament el seu circuit per no molestar l'hàbitat de l'àguila cua barrada del Parc Natural de Cap de Creus. Aforament ple per veure Reugenio i gairebé un miler d'espectadors que tampoc s'han volgut perdre l'actuació de Gabum del pallasso Dimitri Bogatiev. L'èxit de públic és el que ha caracteritzat el primer cap de setmana del Festival Còmic de Figueres, que també ha encetat el concurs del Sonat de l'Any. Les notícies acaben aquí. Demà hi tornarem a la mateixa hora de sempre, 8:45 del vespre i a les 11 de la nit. Gràcies per ser-hi, perquè passin una molt bona nit. Molt bona nit. Avui la situació meteorològica ha estat molt tranquil·la, per tant hem començat la Setmana Santa amb un temps estable i dominat pel sol arreu de Catalunya, amb unes temperatures que han estat força suaus, no molt altes, però tampoc hem tingut temperatures baixes per el que són les dates. Hem tingut valors de 18 a 21, 22 graus, són els que han sovintejat a pràcticament tot el territori, fins i tot cap a l'interior no han passat dels 23, en el cas de Lleida, com a dada una mica més elevada. De tota manera, com dèiem, comencem aquesta Setmana Santa amb un temps molt tranquil, però probablement l'acabarem amb un temps força més complicat. A partir de dijous començarien a arribar algunes precipitacions, sobretot cap al sud de Catalunya, i posteriorment sembla que entre divendres i dissabte acabaran d'afectar a bona part del territori. Tot això, lògicament, els propers dies ho anirem desgranant, però segons els mapes que hem pogut veure avui, tot apunta en aquesta direcció. En definitiva, avui, com dèiem, hem començat la jornada i la setmana també, amb un temps molt estable, dominat pel sol, i aquesta pertorbació cap al sud-oest de la península, deixant algunes pluges cap a la zona d'Andalusia, d'Extremadura, però res de tot això de moment no arriba aquí a casa nostra. Hi ha un embussament de fet en aquesta zona que el que ha de fer precisament és reactivar aquesta inestabilitat de l'oest i sud-oest de la península, i és aquesta la que probablement de cara a divendres, dissabte d'aquesta setmana, doncs acabarà creuant l'estret i arribarà aquí a casa nostra amb un temps que es complicarà força. Mentre això no passa, continuarem amb una situació, per tant, molt tranquil·la. De moment, les darreres hores, com dèiem, el sol ha dominat, amb aquestes temperatures relativament suaves a les centrals de la jornada, i com podem veure a continuació a través dels mapes isobàrics, la situació ben poca de variar de cara a demà. Continuarem parlant, per tant, d'un temps que continuarà bàsicament dominat per les altes pressions, tot i que amb aquesta petita entrada d'aire fred que es comença a perfilar ja cap a la zona de les Illes Britàniques i que el que ha de fer és alimentar aquesta borrasca que de moment continuarà almenys dos o tres dies més cap a aquest sector oest de la península. Nosaltres quedem al marge i influenciats per aquest anticicló cap allà, que hi ha cap a la zona del centre d'Europa. Per tant, de cara a demà, com avui, s'espera un temps estable, majoritàriament assolellat, però amb alguns núvols més. En aquest cas, trobarem núvols prims que afectaran bona part del territori, i a prop de la costa, del sud de la costa de Barcelona i de l'àrea de Tarragona, podrem trobar també alguns núvols baixos. De tota manera, no esperem precipitacions a cap indret. Les temperatures s'hi fan o fa com les d'avui, els vents de component est a la costa tarragonina, de gregal a la costa central
central i sud de la Costa Brava i del sud-est de Xaloc cap al nord de la costa de Girona. A l'àrea de Barcelona, per tant, el temps es presenta estable, bàsicament dominat pel sol, tot i aquestes teranyines de núvols prims que aniran en augment, sobretot de cara a la tarda. Prop de la costa, especialment cap al sud, també podran aparèixer núvols baixos, però seran núvols poc importants. A la demarcació de Girona, aquí també trobarem núvols primets, al llarg del dia augmentaran sobretot durant la segona meitat de la jornada amb aquests vents que bufaran de component nord-est encara cap al sud de la Costa Brava, de l'est o del sud-est a la resta, amb unes temperatures que aquí tampoc han de variar gaire, per tant no han de ser massa elevades. En conjunt, domini del sol a les comarques de Lleida, també amb aquests núvols que poden entrenyinar una miqueta el cel i poca cosa més. Les temperatures sense variacions. I finalment, cap a la demarcació de Tarragona, aquí també s'espera que domini l'ambient assolellat. A prop de la costa, però, i en zones de muntanya hi haurà alguns núvols baixos. No esperem precipitacions, els vents fluixos de mar cap a terra i les temperatures que es mantindran sense canvis importants. Els pròxims dies, el que comentàvem abans, de moment dimecres, el temps es presenta molt estable, altre cop dominat pel sol, les temperatures no variaran gaire. Dijous, la nuvolositat ja s'anirà incrementant i fruit d'això les temperatures baixaran una miqueta. I el que dèiem abans, a partir de mitja tarda no es descarta algun primer ruixat cap a la zona del Montsià, del Deltebre, bàsicament cap a zones de l'extrem sud de Catalunya, mentre que divendres sembla que aquesta inestabilitat acabarà abraçant bona part de Catalunya, sobretot amb el pas de les hores, amb temperatures que per tant baixaran una miqueta més. De moment les pluies no han de ser molt importants divendres, però podrien anar més de cara a dissabte. Tot això, insistim, al llarg dels pròxims dies ho anirem perfilant, anirem veient com evoluciona la situació meteorològica. De moment ho deixem aquí, que tinguin una molt bona nit i fins demà. Com vius la informació? Nosaltres la vivim en proximitat. Diari de Girona, Girona i Comarques, la nostra prioritat. Benvinguts al programa Tot Rodó Figueres, el programa esportiu de Canal Nord, en el qual el que fem és un repàs del que ha estat l'actualitat esportiva d'aquest passat cap de setmana. Tenim reportatges, entrevistes i moltes més notícies. Els donem pas al sumari. La Unió Líder en Solitari celebrarà l'ascens a Primera Catalana el proper 30 d'abril. L'arquera Elena García ens obre les portes a la seva preparació per al Mundial. El club d'hoquei Figueres ens presenta el seu primer any de vida. Repàs de l'activitat esportiva. Bé, doncs després del sumari passem ja en el temari que ens pertoca els resultats d'aquest passat cap de setmana. Hola Mercè. Hola Magda, comencem si vols per Primera Catalana amb el Peralada que va obtenir un bon resultat aquest cap de setmana. Els blanquivivers van guanyar 3-1 a la Rapitenca per 3-1. Es troben ara mateix els de Peralada a la sisena posició amb 45 punts. Es troben en una zona tranquil·la de classificació de Primera Catalana i la propera jornada es veuran les cares amb el Pueblo Seco. Si vols passem a la regional preferent, la Unió Esportiva Figueres que va tornar a aconseguir per golejada els 3 punts aquest passat cap de setmana, aquesta vegada al camp del Granollers per 1-4. Van ser gols d'Argi, de Pep Esteve i també de Jairo, per variar doncs, el Figueres que va donar aquesta alegria i amb la qual cosa, doncs, ja com que és equip de Primera Catalana, ara ja pot dir que és líder en solitari. Recordi, són 33 dels 36 punts possibles en aquesta segona volta. Una estadística immillorable, amb la qual cosa doncs, esperem que a la propera jornada, que serà ja per al 30 d'abril, a Vila tenim l'enfrontament directe entre els dos rivals, entre Figueres i Ripollet. I estarem molt pendents d'això. Si et sembla, repassem també a la primera regional, tot i que no ha sigut un cap de setmana tan ple de gols com els de la Unió Esportiva Figueres, allà hi tenim tres equips de l'Alt Empordà, tenim l'Escala, el Vilamalla i també la Jonquera. El Vilamalla va empatar 0 contra el Bisbalenc, i la Jonquera també va empatar, però aquest cop per 1-1 contra la Badesenc. L'Escala ha sigut l'únic derrotat del cap de setmana, que va perdre 2-0 contra el Tossa Esport.
L'Escala es manté la quarta posició de la categoria, ja té assegurada la seva plaça a la nova categoria que es crearà l'any que ve, segona catalana, amb 44 punts, mentre que el Vilavall està en una zona una mica complicada perquè és just l'últim equip que tancaria aquesta nova categoria que apareixerà l'any que ve. Per tant, hi ha una lluita freca-freca amb el següent classificat, que és la Jonquera, que només es porten dos punts. Per tant, seguirem de ben a prop aquesta lluita. I de la primera passem a la segona regional, grup 15, ja saben, aquest passat cap de setmana va haver enfrontament directe entre els dos equips de la Vila Rosinca. A l'agrupació esportiva Roses, que rebia el Club Futbol Base Roses, que va acabar amb 1-0. Amb la qual cosa encara es certifica més doncs, aquesta posició de líder totalment en solitari de l'agrupació esportiva Roses amb 78 punts en aquesta classificació. Com sempre, darrere es manté l'Esplai de Castelló d'Empúries amb 66 després de guanyar per 4-1 davant del Verges. Bé, em sembla que tenim algun altre resultat més de futbol, no? Sí, doncs comentar, dèiem la setmana passada, que l'Estartit, parlem de l'Estartit femení, de la Superliga femenina, perquè és l'equip que està a màxima categoria de futbol femení, perquè encara li queda una opció per classificar-se per la Copa de la Reina. No ha pogut ser, ja que no va poder superar el Llevant per un gol, i amb la qual cosa tampoc depenia d'ell, sinó de tercers resultats. Però sí que tenim que l'Estartit continuarà l'any que ve a la permanència, té la permanència assegurada a la primera divisió. Va haver tancat aquest, aquest reguitzell de resultats en futbol. Si et sembla, obrim el que és el bàsquet, perquè aquest cap de setmana la BEPA ha obtingut un molt bon resultat contra el Sant Josep Girona. Derbi gironí-Figueres, la BEPA va guanyar per 78-74 el seu rival. Aquesta victòria és la segona consecutiva dels homes d'Oriol Revert i els deixa respirar una mica més, ja que els allunya i els deixa una mica més tranquils de jugar al play-off de descens. Ara mateix els figuerencs es troben a la novena posició de Copa Catalunya i en la propera jornada lluitaran contra el Palamós fora de casa. I de bàsquet passem a l'hoquei patins. El club patí Junquerenc aquest passat cap de setmana no va poder sumar les victòries que li hagués agradat pel que fa al sènior masculí, ja que es va enfrontar en dos partits a Albreda i per altra banda doncs, també amb el GEC, a qui no va poder aconseguir cap d'un dels dos cap victòria. Per la seva part, el juvenil sí que va acabar guanyant el Roda per un ajustat 3-4. Bé, si et sembla, passem al tenis taula. El tenis taula tramuntana ha tingut un cap de setmana molt apretat, ja que ha viatjat fins a Valladolid per jugar la primera jornada, a la primera fase de descens per poder pujar a la categoria més alta del tenis taula que hi ha en el nostre país. En aquesta primera jornada podríem dir que va haver-hi bones vibracions, ja que dels quatre partits que van disputar els figuerencs en van guanyar tres. Els primers partits, el Tramuntana va enfrontar-se al Lispalis, va ser l'únic que va perdre, 3-4. Després el Tramuntana es va enfrontar al Mandralejo, que el va guanyar per 4-3. Després amb el Sant Sebastián Telecom, que va guanyar 4-2. I contra el Cartama, que va guanyar també 4-2. Bé, és un bon, de moment hi ha bones vibracions pel que fa a aquesta primera fase d'ascens. I cal recordar que si finalment ho aconsegueixen, els tramuntanencs es veurien les cares amb el Cercle Escala, que seria el segon equip de la demarcació en poder jugar aquesta categoria de màxima categoria del tenis taula. Un Cercle Escala que continua la permanència, la seva classificació, tot i haver perdut aquest passat aquesta setmana per 3-0 davant del Borges. Un Cercle Escala que continua a la novena posició de la classificació. Bé, aquest programa d'avui hem fet una mica de canvi de papers. El reportatge que toca a tu avui, qui tenim? Bé, doncs com tu mateixa dius, la setmana passada ja vam anunciar que seguiríem de ben a prop les passes de l'arquera Elena García, l'arquera figuerenca que va aconseguir una posició que passa aquesta setmana a World Cup per al proper Mundial. Nosaltres ens hem desplaçat, l'equip de Tot Rodó, per veure els seus entrenaments. Amb molta concentració, així es prepara una de les millors tiradores d'arc del país. És la figuerenca Elena García, que aquest any està fent una molt bona temporada, ja que s'ha classificat pels mundials d'aquesta disciplina, en un moment en què aconseguir participar a les competicions cada cop és més complicat. No sé, és que vaig fer canvis, que s'han de fer sempre, i he començat molt bé. M'agrada tirar a l'exterior, m'agrada molt, més que la sala. La sala no m'agrada gaire, però l'exterior m'agrada molt. Mira, he anat al primer classificatori. Bueno, a veure, vaig anar a dins i vaig fer de 120 punts, 120. O sigui que ja vaig començar força bé. Llavors he anat al primer classificatori d'exterior, que necessitaves fer una mínima de 720 punts, tenies que fer 670.
per poder accedir als classificatoris, si no, no te deixen. Per poder participar a les diferents competicions internacionals, cada cop s'han d'obtenir millors resultats en les classificacions. I l'Helena ha aconseguit classificar-se pels Mundials i la World Cup que se celebrarà a Porec, a Croàcia. És que el nivell és superdifícil, ara no es pot accedir. Jo que sé, és que és molt difícil. Primer suposo que és per la crisi, perquè no n'hi ha terres, les subvencions són molt cars, i llavors has de fer, te posen unes mínimes molt altes per, com, no sé com dir, entre cometes, tenir una excusa per no poder portar a tothom. La participació als Jocs Olímpics de Londres és una de les metes per la que es prepara l'Helena, però de moment encara no es coneix cap detall de l'equip que representarà Espanya. És per això que cal anar superant tots els classificatoris. De moment es fan fent així, de mica en mica. Ja et dic, imagina't si per la World Cup de Porec es necessita fer la mínima són 670, si no, no hi ha equip. Ara, al Mundial, una altra prova, quan no ha sigut mai aquestes proves tan dures, i de mica en mica. I si hi ha equip, va, perquè el grup, l'equip de nois no hi va, no va un equip, només va un, sí, va un, I els nois tenen 680, de mínima, I ja et dic, el màxim són 720, perquè són 36 fletxes i 36 són 72. Llavors no hi ha grup. Aquí a la World Cup de Porec només hi va un noi, I de moment per al Mundial no l'han fet a la mínima. A l'exterior, a 50 metres, a una diana d'aquestes dimensions, cal tenir en compte totes les condicions. A més, de molta precisió, també s'han de tenir presents les condicions climatològiques. La fletxa agafa una velocitat de més de 300 km hora i això fa que qualsevol intervenció pugui canviar el seu curs. Amb dues fletxes, a 50 metres, i el problema que tenim sempre és l'aire i la pluja, perquè també es tira quan plou molt, Llavors, tan sols no és tenir tècnica, sinó també comptar amb la dificultat aquesta. I a veure, sense tirar a 50 metres, tocar el 10. Més aviat el 9, també, però el 10 és molt difícil. És difícil, perquè 50 metres és allà on es trenca la paraula de la fletxa, llavors va una mica boja, que es diu, i és complicat. A la mínima que fa una mica d'aire, es belluga molt. I amb la pluja, prefereixo més la pluja que l'aire. El que passa és que a mi m'ha molt bé quan fa aire, perquè jo aquí, clar, jo sóc de l'Empordà, tinc aquest avantatge. Aquesta esportista figuerenca tira amb arc compost i practica amb diferents dianes, ja que en la competició al panell hi ha fins a 4 dianes i al tirador n'hi correspon cada vegada una de diferent. La distància a la que es dispara l'arc és de 50 metres i això és una novetat que fa que aquest esport encara sigui més espectacular. I el que sí que té és que és més precís, o sigui, té una precisió que ha de ser molt dura. És molt dura, molt, molt, de veritat. I ara 50 metres és el que s'està fent, perquè és més espectacular, perquè es veu des de les grades, es veu, i donar aquí el 10 o 6 fletxes és més espectacular, i suposo que ho fan per això. L'Helena García ara mateix s'entrena a consciència compaginant l'esport amb la seva feina per tal de mantenir-se a l'elit d'aquest esport. El proper 30 d'abril l'arquera figuerenca estarà tirant a Madrid per classificar-se pels Mundials i ràpidament marxarà cap a Croàcia per participar a la World Cup. I després d'aquestes imatges, d'aquest interessantíssim reportatge, donem pas a l'entrevista. Mercè, aquí tenim avui. Avui parlarem d'hoquei, ho farem amb el president, de Roger Ferrer, el president del Club d'Hoquei de Figueres. Després de 30 anys aquest esport s'havia perdut a la ciutat i ara fa un anyet, just encara no, ha sortit aquest nou club. En parlarem d'aquest primer any de renaixença amb el seu president. Bé, comencem l'entrevista del Tot Rodó parlant d'hoquei a la ciutat de Figueres. Ha nascut un nou club a la ciutat i volem parlar-ne amb el seu president, en Roger Ferrer. Bones. Hola, Mercè, què tal? Bé, l'hoquei no havia tingut presència a Figueres des de feia molt de temps. Com ha sigut aquesta renaixença? Bé, doncs va ser, diríem, una iniciativa que hem portat des de l'escola Carme Guàs, concretament l'AMPA de l'escola Carme Guàs, que es va crear fa 4 o 5 anys, brutal contra una miqueta, i llavors, com que tots els nens eren molt petits, doncs l'AMPA van a l'hora de decidir doncs les activitats que duríem a terme, doncs extraescolars, des de bon dies, ludoteques, anglès, doncs l'activitat que vam voler fer per com era esportiva, doncs en lloc de triar el típic que és el futbol o el bàsquet, que tothom més o menys té molta possibilitat
de poder anar a l'Unió o a la de Paz, als Escolàpies, doncs, a portar els seus nens a bàsquet. Nosaltres vam buscar un esport diferent, d'àmplia tradició catalana també, que, tot i que s'hagués perdut fa 30 anys a Figueres, que donés un tret d'identitat a l'escola una miqueta, no? I que l'hoquei fos l'esport que es practica al Carmeguàs, o que el Carmeguàs és l'escola on es practica l'hoquei, no? Llavors vam voler donar, doncs, una miqueta de voler recuperar l'hoquei a Figueres i donar un tret d'identitat diferent a l'escola. Teniu molta mainada petita, es va poder veure la trobada d'escoles el diumenge passat. Quines categories teniu? De categories, ara que estem acabant la temporada, diríem, en tenim dues, en podríem dir que en tenim dues. Diríem, els nens que tenen entre 3 i 5 anys, parlats a l'escola, serien els que fan de P3 a P5, doncs diríem, estan en una categoria que se'n diu escola o escoleta, no? Que no practica cap lliga regular, no juguen regularment, però el que fan és, ara quan arriba el bon temps, a partir del mes de febrer, al mes de març, quan comença a fer el bon temps, més o menys cada mes, cada 3 setmanes, doncs cada club organitza una trobada en què la mainada pot anar allà i pot jugar durant tot el dematí amb diferents clubs, o sigui, juguen entre ells, juguen 3 o 4 partides concentrats en un al dematí, que són partits de 10 minuts, que duren molt poc, i llavors doncs, fan tornejos amistosos que no es compten els gols i que en aquest els nens doncs, aprenguin a jugar, a competir o una miqueta amb altres nens que no siguin de la seva escola, i aquest és el, diríem, la categoria d'escoles, de P3 a P5. I llavors tenim l'equip que diríem que ja està jugant a la lliga regular, que és la categoria pre-Benjamí iniciació, que no és pre-Benjamí, la pre-Benjamí és una que hi ha més amunt, doncs, que l'any que ve ja, si tot va bé, la tindrem, perquè els nens que fan pre-Benjamí iniciació pujant de categoria la temporada que ve. Doncs ha estat el primer any que hem estat fent, tenim actualment en aquesta categoria uns 13 o 14 nens i nenes, i amb les altres categories de P3 a P5 tenim doncs, uns 35 nens, una cosa, en total quasi 50 nens. Primera temporada en Lliga, com veus l'equip? A nivell esportiu, home, com els veus? Direm que hem tingut una progressió molt, molt excel·lent. A principi de temporada doncs, s'havia de dir doncs, que rebien bastantes golejades, els nens, hi havia al principi de temporada, doncs, els nens quan patinaven, doncs, queien a mitja pista, quan veies que els altres rivals ja patinaven endarrere, ja controlaven la pilota, però la nostra evolució està molt favorable, no? Fins a arribar, hem arribat a empatar i guanyar partits al final d'ara d'aquesta temporada. Clar, s'ha de tindre en compte molts factors. Primer, que tots aquests nens van començar a patinar no amb 3 o 4 anys, que és quan comencen a patinar els clubs que tota la vida se practica hoquei. Van començar a aprendre a patinar amb 5, 6, inclús nens amb 7 anys. Llavors, les instal·lacions. Tenim unes instal·lacions una miqueta que estem entrenant doncs, amb unes instal·lacions, diríem, atípiques, llavors fa que l'aprenentatge del patinatge no sigui el més encertat possible. I hem acabat l'altre que els nens no tenen un referent per damunt, en què poden veure com juguen els nens grans o com juguen els grans per mirar d'imitar-los i tot això. Llavors això ha fet doncs, que el ser un club nou faci doncs, que els resultats no hagin sigut, diríem, d'estar mitja classificació, que potser és el que busquem una miqueta, que els nens s'ho passin bé, però com que l'evolució ha estat molt correcta, doncs esperem que l'any que ve doncs, podem seguir amb aquesta progressió. Clar, cal recordar que sou un club que ha nascut del Carmeguàs, que ara mateix està fent les seves classes en barraques. Com us ho feu a nivell d'entreno, a nivell de competició? Bueno, és un triangle de tres bandes, una miqueta complicat d'explicar. O sigui, els nens, la majoria de nens, 95% de nens o 90% de nens són alumnes de l'escola Carmeguàs. També tenim nens d'altres escoles, inclús d'altres pobles de l'Empordà, que direm que estan al Carmeguàs. Llavors, com que allà no tenim, diríem, instal·lacions, doncs hem d'anar a entrenar a l'Institut d'Oliva Gran, que donem les gràcies a la seva directora, la Teresa, perquè ens deixa cada dia al gimnàs de 6:15 a 6:15 de la tarda, doncs perquè els nens puguin patinar en un lloc tancat, que si plou, que si neva, si també pot nevar, que si surt de fa tramuntana, doncs puguin practicar perfectament els entrenaments. I encalat, com que l'hoquei patins té un requisit molt important per poder jugar, que és que tindre una pista tancada, doncs clar, l'única pista tancada que hi ha a Figueres està al pati de l'escola Sant Pau, per tant els partits els anem a jugar allà. També dono les gràcies a la seva directora, perquè no he tingut cap mena de problema doncs, que els diumenges que hi ha partit doncs, ens deixi la clau i podem utilitzar els seus vestuaris i podem utilitzar les seves instal·lacions doncs, per poder fer els partits. Clar, el Carmeguàs a llarg termini s'ha d'ubicar a l'actual presó de Figueres, quan aquesta es traslladi al Puig de les Basses
veieu que, doncs, que pugueu tenir noves instal·lacions en aquesta nova escola, o com ho veieu? Com ho veiem? És que ho veiem tan lluny, perquè amb les retallades de la Generalitat i doncs, amb educació, amb sanitat, doncs, la veritat és que i temps enrere que ho estava pensant molt, però només veia que posava pedres al fetge, no? Llavors he decidit deixar de pensar, tirar pas a pas, dia a dia, i clar, el que veiem, si un dia anem allà, perquè tampoc està clar que anem a la presó, doncs clar, nosaltres miraríem d'apostar perquè les instal·lacions esportives que hi hagin allà estiguessin adequades per a la pràctica de l'hoquei, perquè és una miqueta l'esport que sembla que s'acabi imposant a l'escola, no? Que nosaltres no descartem que més endavant, quan hi haguem molts nens o hi hagin altres pares que vulguin tirar altres iniciatives, doncs anar al handball o anar al bàsquet o el que sigui, però ara és l'hoquei, no? Llavors, nosaltres no tenim cap mena de problema d'obrir aquestes instal·lacions a la ciutat de Figueres. O sigui, jo penso que on hi hagi haver la pista, on hi hagi haver el gimnàs, doncs que hi hagi una porta que doni directament a l'escola, que el divendres a les 5 de la tarda es tanqui, i el que el dissabte al matí s'obri la porta del gimnàs però que doni al carrer. D'aquesta manera, doncs, la gent del barri també podrà utilitzar aquelles instal·lacions, doncs, els jubilats per si volen fer ioga, per si volen fer gimnàstica, si estan molt saturats els pavellons, sigui de bàsquet, de handball, de futbol sala, doncs també puguin vindre a competir els equips de la ciutat de Figueres en aquell espai, utilitzar els vestidors, perquè amb una pista d'hoquei a dins hi cap una pista de futbol sala i caben dos o tres pistes de bàsquet, de minibàsquet, vull dir, nosaltres no tenim cap mena de problema de compartir les instal·lacions, és més, jo crec que ha de ser un recurs que han d'aprofitar, perquè el que no pot ser és que cada escola tingui les seves instal·lacions i quan arriba a les 5 de la tarda ja no s'utilitzin, vull dir, són de la ciutat. De fet, ja ho esteu fent, no? Esteu compartint instal·lacions amb altres centres educatius perquè quan tingueu vosaltres les pròpies no fer-ho, no? Exacte. Llavors, doncs, és una miqueta, diríem, d'aprofitar recursos, no? Bé, la temporada està ja molt avançada. Objectius per finals d'aquesta temporada i objectius a llarg termini, quins són? Home, els objectius, doncs, és una miqueta, jo crec que és consolidar la mainada que tenim, doncs, i sobretot les seves famílies, que és el que acaba pagant les quotes, el que acaba agafant els nens i portant-los cada setmana als partits, doncs, que els agradi l'hoquei patins, que l'any que ve vulguin continuar, que se sentin a gust amb aquest esport, que se sentin recolzats, doncs, tant per l'Ajuntament, la Regidoria d'Esports i per l'AMPA, que se sentin còmodes i que l'any que ja vulguin repetir. Objectius esportius, jo diria seguir progressant. O sigui, és el que t'he comentat abans. Si seguim amb aquesta progressió, arribarà un dia que ja no es notarà la diferència entre equips històrics com poden ser el Blanes, el Lloret o el Junquerenc i el Figueres. Vull dir, la progressió cada vegada tendeix a que els nens, doncs, tinguin un nivell de patinatge d'hoquei molt semblant, no? El Club Junquerenc, ara el mencionaves, és el vostre poder una mica l'objectiu, a la fita arribar, o una mica amb qui us emmiralleu? Sí, home, està clar, perquè clar, van dir, bueno, apostem per l'hoquei, però d'on traiem els monitors d'hoquei? D'on traiem el material d'hoquei? On l'hem d'anar a comprar el material d'hoquei? Què hem de fer, doncs? Doncs bueno, doncs vam trucar a la porta del Junquerenc, em van recomanar que parlés amb en Coque del Campo, que bueno, doncs a partir d'aquí ell s'ha mostrat molt participatiu. El vam tenir aquí l'entrevista, sí, va animar, sí, sí, que malgrat la pluja no us desanimessiu, no, de cara a la trobada. Sí, és molt maco en Coque. Doncs ell ha estat una miqueta a reunions, sobretot a principi de temporada, donant-nos recomanacions, explicar-nos doncs, trucos, acompanyar-nos a la federació. Llavors doncs, amb en Coque doncs, una miqueta doncs, seguir els seus passos que fan, i una miqueta doncs, que ells també tinguin un club a prop, perquè clar, el club més a prop que queda potser és Olot, i si tires més avall t'has d'anar cap a Girona. Per tant, al Junquerenc també li va bé que Figueres ja és un club, doncs a vegades han fet partits amistosos de la mainada, i bueno, ens va molt bé. I hem acabat també, aprofitant que estic agraint a molta gent, també agrair en Jordi Vidal, que és un ex-àrbit internacional d'hoquei, estava considerat un dels millors àrbits del món, ara perquè ja s'ha retirat. Llavors doncs, ell també ens ha ajudat a introduir-nos dins el món de l'hoquei. A més, encara l'han permès doncs, pitar partits de nens petits i ens arbitra a nosaltres. I d'aquesta manera ens estalviem pagar l'arbitratge, que clar, un dels més hàndicaps que tenim ara en aquest temps de crisi és que al començar doncs, no tenim masses diners, estem buscant proveïdors,
estem mirant de que la gent es faci soci, una miqueta doncs, que ajudin amb el club. Doncs esperem que això vagi endavant, que s'acabi consolidant. Moltes gràcies per venir-nos a explicar doncs, tot el que hi ha a la ciutat de Figueres. Gràcies, gràcies. Bé, nosaltres continuem endavant amb més notícies al Tot Rodó. Doncs bé, a la darrera etapa del nostre programa el que fem és un repàs del que han estat altres activitats esportives que han de succeir o que ja en tenim doncs, notícia. Penso que aquesta Setmana Santa una de les més importants és... El MIC, sí, sí, els que us agradi el futbol, teniu l'oportunitat de començar dimecres aquest torneig, dimecres i fins diumenge, de veure els millors jugadors, els jugadors més joves, les joves promeses del futbol, el MIC. I del futbol passem a la natació, recordant més un petit apunt, perquè el nostre nadador de connotació Figueres i jove de Vilamalla, Héctor Ruiz, es desplaça aquest proper cap de setmana amb el seu equip, l'equip absolut de la Federació Espanyola de Natació en aigües obertes a Sierra Nevada, on farà una preparació per a aquests propers compromisos internacionals, un d'ells la Copa d'Europa. Bé, i també tenim una activitat esportiva seguint el fil de Setmana Santa que té a veure amb el paracaigudisme, amb les emocions fortes i amb aquest esport d'adrenalina, perquè aquest cap de setmana, aquesta Setmana Santa doncs, l'Skydive d'Empúria Brava s'omplirà de paracaigudistes que faran allò, les típiques figures que fan el baixar amb el bugui de Setmana Santa. Els que us agradi aquest esport doncs, podeu gaudir una mica d'aquestes doncs, figures i aquestes piruetes a l'aire. Bé, fet aquest repàs de les notícies, jo m'acomiado de tots vosaltres i ens trobem el proper dilluns.